tot el que fas a diari ho trobes a este magazín. A diari, de dilluns a divendres, des de les 12 fins la 1:30, amb la millor companyia. Perquè volem estar amb tu, a diari. Yo no sé por qué te quiero. I un dels propòsits que ens podem plantejar per a este 2020 és llegir un poquet més i nosaltres en esta secció que cada dimecres dediquem al món dels llibres, avui el que volem fer és conèixer algunes de les novetats que ens ofereix Editorial Sargantana. I per això ens espera a l'altre costat del fil telefònic la seva responsable de comunicació, Isa Greses. Molt bon dia, Isa. Molt bon dia, Julio. Sens dubte, un dels millors propòsits que podem fer és agarrar un bon llibre. Exactament, la lectura, a fi de comptes, és com viure una altra vida, no? Ens permet ser altres persones, ens permet viatjar, ens permet fer un fum de coses que, si no, serien impossibles. Exactament, i a més ens permetís descobrir la història, ens permetís descobrir no sols aventures, sinó també persones que visquen en unes altres èpoques i de les que desconeguem moltíssimes coses. Sens dubte és una molt bona opció. I abans de tot, Isa, ens agradaria que ens parlés un poquet de la història d'Editorial Sargantana. Pues Editorial Sargantana, fixa't que ja estem en el 4è aniversari. Nasquerem en 2015 en una idea pues, molt senzilla, que era acostar bona literatura, o per lo menos literatura de qualitat, a tot tipus de lectors, perquè a fi de comptes a tot el món no li agrada llegir el mateix. Hi ha persones que li agrada més llegir una ficció, uns altres que el que volen és investigar en la seva història i sobretot pues, parlar de València, de la nostra comunitat, perquè la història és infinita i perquè n'hi ha moltes persones fent moltes coses. I així n'és que la idea, n'és que, a més, en un parc de la Eliana, perquè els seus creadors, que són Paz Navarro i Quique Olmos, ahí estaven en un parc i digueren, i per què no es muntem una editorial i intentem portar literatura de qualitat a tots els públics? I així no va ser. Molt bé, ja són 4 anys. És una forma de donar també a conèixer escriptors locals per a lectors universals. Exactament, perquè la major part dels nostres escriptors és gent que o resideix en la comunitat o directament són valencians i si no és així, les temàtiques dels llibres estan pues, en València, estan en Alacant, estan en qualsevol lloc de la nostra comunitat i, bueno, ara sí que és de veres que en este quart aniversari hem donat un passet més i hem intentat també acollir històries nacionals, personatges nacionals que moltes vegades estan un poquet més oblidats. Molt bé, podem parlar que n'hi ha 4 seccions, no?, a l'hora de catalogar els vostres llibres. Anem a començar a parlar de narrativa, perquè ahí podem trobar un poquet de tot, des de novel·la negra, novel·la romàntica, històries de dones, coses ben interessants. Exactament, és que n'hi ha moltíssima varietat i tots són autors valencians. Tenim des de, per exemple, en la campanya de Nadal, ficcions històriques, com per exemple Les 3 vides del pintor de la luz, perquè Sorolla, a fi de comptes, és el pintor més internacional valencià. I vamos, qualsevol que se fica davant d'un quadre de Sorolla aprecia no sols la pintura. I este llibre, per exemple, escrit per Javier Alandes, ens conta dins d'una ficció parts de la vida real de Sorolla perquè també és un personatge més. Tenim, per exemple, la ficció històrica, o també tenim, per exemple, novel·la històrica directament, basada, doncs ja ho sabem, no?, que ens encanten les novel·les històriques que estan basades en fets reals, però n'hi ha una història fictícia per ahí, que seria el cas, per exemple, de les novetats Socarrats, d'este assalt a la villa de Villarreal, allà per el 1706, en la Guerra de Successió, no?, i que
que la història en si no te l'està contant directament com va ocórrer, però te conta la història d'un home major, la seua neta, i com varen viure i sobreviure, sobretot, a aquesta història. Com tu me comentaves, també tenim, per exemple, thriller, no? O novel·la negra. I en la recent campanya de Nadal tenim un llibre que es diu Avarítia, que és un thriller, a més, que és molt ràpid. És com estar veient una pel·lícula d'acció i el seu autor, José Manuel Aspas, a més, comprèn molt el món de la seguretat, com podem desxifrar un còdig d'una porta per a entrar, i és molt interessant perquè te fica directament dins de la trama, que ja t'he dit que és rapidíssim. Trepidant, no? Exacte. Avarítia seria el títol d'esta novel·la que també ens recomana. Molt bé. Què més coses podem trobar en este apartat de narrativa que vulguis destacar? Pues ja tenim, que no són novetats directament que ja has coneixit, però, per exemple, tenim 2 llibres que, a més, els estan demanant molt, que, per exemple, recordes el famós cas Blasco, que va tindre ahir a la premsa, darrere tot el rato, que de fet encara no està ni tancat. Cristina Osorio, que és una periodista que va estar seguint el cas, perquè ella estava ficada directament, escrigué una ficció que es diu Desmontando un corrupto, que està basada en els fets reals però en personatges ficticis. I esta novel·la és molt, molt interessant perquè, a més, estàs constantment en tensió. Estàs intentant veure ahir qui és el que realment està fent les coses mal i introdueixes 2 fets que són reals i que bueno, estan en l'actualitat valenciana encara. I, per una altra banda, tenim una altra novel·la que es diu La isla de los olvidados, de Maria Banacloch, que és una novel·la també basada en fets històrics, sobretot en la isla de Cabrera, en Mallorca, i ens conta una història que la gent no sap massa bé, però ens conta on va néixer com el primer camp de refugiats durant la Segona Guerra Mundial, per exemple. Aquestes 2 novel·les són molt interessants perquè, a més, són curtetes i se llegeixen superràpid. Molt bé. Anem a parlar ara de cultura local, que seria altre dels àmbits que tracteu. Exacte. La cultura local per a Editorial Sargantana és la base dels seus llibres, és la base, és la seva identitat. I en el catàleg podem descobrir des dels mercats de València hasta els carrers, podem descobrir-ho tot. De fet, l'any passat, és que un llibre que es deia ¿Cuánto sabes de la Comunitat Valenciana? Que eren aquestes anècdotes que tu, a lo millor coneixies o no, però te contaven les històries aquestes que estan en boca de tot el món o coses que no sabíem. I ara en Nadal he llegit un altre llibre, que és la segona part, que és Cuánto más sabes de la Comunitat Valenciana. I no és seguir contant lo mateix, sinó que este llibre està especialitzat, per exemple, en empreses valencianes, ens conta la seva història, des d'empreses modernes com, per exemple, Tiris, la cervesa Tiris, hasta la història de Mercadona, de consum, i després, jo què sé, altres coses com invents de la nostra comunitat, no? La música electrònica sabem que va néixer en la nostra comunitat. Ah, sí? O Wallapop, que és una aplicació que tot el món té als seus mòbils, també és valenciana. Pues totes aquestes coses, Marta Landete, que és periodista i s'ha encarregat d'investigar i de veure on estan els orígens, ens planteja aquest llibre que jo crec que és meravellós i, a més, també es llegeix superràpid. I per una altra banda, també tenim 2 novetats respecte a l'esport. Tenim 110 històries del Levant Unió Deportiva, perquè sabem que el Levant està de celebració, 110 anys, i José Vilaseca ha decidit escriure 110 històries que són coses conegudes per l'afició, unes altres menys conegudes, personatges, i la veritat és que un relatito cada dia al final és prou interessant. I per últim, entre aquestes novetats, tenim Soñar que no tenemos techo, el año del centenario, que és el llibre
que recopila totes les celebracions d'este centenari, tant des de com ho ha viscut el propi equip com els aficionats. I a més dona una visió molt interessant perquè està escrita per 13 periodistes especialitzats que no sols conten com va ser el partit de la final, sinó que conten com va repercutir en la pròpia societat, per exemple. I la veritat és que és prou interessant, sobretot per als aficionats del València Club de Futbol. Els més futboleros. Molt bé. Això seria cultura local. També els personatges il·lustres tenen un lloc destacat. Coneixen un poquet aquelles persones que han fet història. Exactament. Esta col·lecció que nasqué este any, la primera obra que tinguérem nosaltres, el primer assaig, perquè és una col·lecció que té tant assaig com a biografia, va ser Mujeres de Roma, que Mujeres de Roma d'Isabel Barceló, a més, este mateix any guanyà el Premi de la Crítica Valenciana en la modalitat d'assaig i de crítica. I és un llibre que, per exemple, va per Roma, per tots els llocs de Roma, on dones al llarg de la història els ocorreren coses. Passaren coses que històricament foren rellevants, tant per la ciutat com per a la història. I per una altra banda, recentment, Francesc J. Hernández, que ell és estudiós i professor en la Universitat d'Història, ha tret un llibre que és una biografia de Juan Luis Vives, una biografia que és molt divulgativa, que et col·loca en els llocs en els que va estar, que t'introduïx un poc a la seva filosofia, perquè a fi de comptes Luis Vives és un humanista internacional, que moltes vegades ens passen aquestes coses, no? que tenim grans noms en la nostra cultura i són noms que són a nivell internacional. I recentment també, celebrant el centenari de Galdós, hem editat una biografia de Galdós, d'Eduardo Valero, que ell és galdosiano, s'ha dedicat tota la vida a estudiar no sols la literatura, sinó la biografia d'aquest autor, i en aquest llibre vem la part més terna, però també vem aquestes coses que no es coneixen, perquè s'han escrit moltíssimes biografies de Galdós, i en este any, a més, és que n'hi ha quantitat, i este llibre ens aporta un plus, algo més interessant. I jo crec que un poc, així et resumiria personatges il·lustres, la nova col·lecció que hem tret este any. Molt bé. I tampoc deixeu de banda els més menuts i també els jovens. Exactament. És a dir, té que haver un lloc, no? O sigui, a fi de comptes intentem aplegar a tot el públic lector i el nostre catàleg de literatura infantil i juvenil, la veritat és que és molt divers. Tenim des de Capitán Seymour, que pronte eixirà ja la sèrie animada, que és este heroi que és un senyor que pateix Alzheimer, i com el seu net i els seus amics se'n van a viure aventures com una manera d'explicar als més xicotets en realitat com viure aquestes coses. Tenim des d'això fins el Caballero Nacho, que s'ha convertit com en una espècie de... Tot el món, totes les mares, en els grups, que ja sale el Caballero Nacho, perquè farem un primer llibre del Caballero Nacho i el Dragón Ruidoso, de Rafa Soler, il·lustrat per Cristina Durán, i les aventures d'este caballero enfrontant-se a un dragó que en teoria era roïn, però finalment no era aixina, ha fet que traguem un segon llibre que es diu El Caballero Nacho i el Capitán Invencible. I de nou són dos llibres que ens parlen de l'amistat, que ens parlen de les coses no són com pareixen ser, acostar-se als demés i, a més, l'aventura, que a fi de comptes és el que als més menuts els agrada. Les il·lustracions són meravelloses, com ja sabreu, perquè Cristina Durán fan un mimo i acosteu-se a aquest llibre perquè és realment meravellós per contar precisament a lo millor antes d'anar a dormir. I no deixem de banda tampoc als adolescents, als jovenets, perquè els agraden les aventures, i en la col·lecció d'Albores tenim El secreto del elixir mágico de Óscar Hernández Campano, que és un llibre que no sols et porta d'aventura en aventura, sinó que et proposa què passaria
si la humanitat estiguera en perill i tu eres un jove en els anys 80 i decidixes que has d'anar a salvar a la humanitat. I la veritat és que és molt, molt, molt interessant. Molt bé, la veritat és que, com bé deies, tenim per a tots els gustos. Per a tots. Així és. Hi ha per a tots els lectors, de tot tipus. M'agrada més la història, tenim llibres en cultura local d'història, m'agrada la ficció, tinc tot... És que a més estan tots els palos, no?, per dir-ho així fàcil. Pots agafar el que més t'agrada. De fet, antes també dies que tenim llibres també que és la temàtica de dona. Tenim un llibre que es diu Secretos a golpes, que és un llibre que està enfocat directament, és una història d'una dona que ha sofrit maltracte i com es supera, com es viu, com et recuperes, com fer-ho. I és una ficció. I la veritat és que és delicat, és meravellós. I, Isa, on podem trobar els llibres d'Editorial Sargantana? Pues fixa't que estem... A nosaltres el que més ens agrada és que la gent vagi a la seva llibreria, a la de confiança. A la del barri. Perquè allí trobes llibres. En tots. Des de Casa del Llibre hasta FNAC, hasta la llibreria del barri, pot demanar, si no el tenen, els llibres de Sargantana, però ja te dic jo que estan en quasi totes les llibreries de València. Molt bé. I a més, però bueno, per internet, en Amazon estan els llibres i també a través de la pàgina, clar està, de Sargantana. Doncs fem este propòsit per a 2020. Continuar llegint i cada dia un poquet més. Te pareix bé? Exacte. Molt bé. Isa Greses, responsable de comunicació d'Editorial Sargantana. Ha sigut un plaer parlar amb tu este matí i continuem en contacte. Te pareix? Molt bé. Moltes gràcies. Julio. Adeu.